En Punxetes descobreix l'estiu. En Punxetes s'ha despertat i ha vist que el bosc estava diferent. Fillet, ja ha arribat l'estiu. L'estiu? Cucut, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan acaba l'escola. Mosquit, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan fa molta calor. Granota, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan la gent es banya als rius, a la platja o a la piscina. Ànec, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan menges gelats. Marmota, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan els arbres donen els seus fruits. Peixet, tu saps què és l'estiu? L'estiu és quan la gent descansa i fa vacances. Punxetes, ja saps què és l'estiu? Sí! L'estiu és quan s'acaba l'escola, fa molta calor, la gent es banya, mengem gelats, els arbres donen fruits, descansem i anem de vacances. Doncs prepara les maletes que marxem de vacances. Molt bé, mare! Bon estiu!